Avui us porto unes potes de pollastre, que és un plat també molt fàcil de fer. Agafem les potes de pollastre amb herbes de Provença, pastanaga, ceba i api, o les que tingueu d'herbes de caldo, si hi ha napi i xirivia també li podeu posar, i les poseu a l'olla exprés durant 20 minuts. Quan les tingueu, les poseu en un tàper i amb una mica del brou que ha quedat del caldo de les potes i salsa de soja i ho deixeu 2 o 3 dies a la nevera perquè es vagi macerant. Llavors, el dia que les anem a fer, agafeu una mica d'oli, all fregit, una mica de gingebre, si teniu fresc, si no, en pols. Llavors, 5 espècies xines, que ja he deixat a la descripció el que són. Poseu una mica de salsa d'ostres, una mica de salsa de tomàquet i les potes aquestes que teníem reservades, que les teníem amb adob, les poseu aquí i les incorporeu. Deixeu bullir de 5 a 10 minuts i a part hi he posat per omplir una mica un ou dur per persona, això és per 2 persones, i ho deixeu bullir uns 10-15 minuts, comproveu de sal, quasi bé que no n'hi farà falta, jo no n'he posat gens perquè la soja ja n'és força de salada, i emplatar. És un plat tan senzill i tan fàcil, econòmic, i us asseguro que és superdistret, perquè com que té tant d'ossos i tant de tendrum, vas mastegant i quasi bé que no engreixa i dura la tira. Però res, que us animo a fer-ho i ja veureu que és una recepta d'aquelles fàcils i original, perquè no tothom ho fa. Vinga, doncs fins al proper vídeo.